Qualsevol cos, per poder viure, necessita respirar, i la respiració consisteix en dos moviments, inspirar i expirar. En el primer ens omplim i ens nodrim, i en el segon, igualment necessari, traiem l'aire cap enfora. No existeix un sense l'altre, es complementen. Un poble és com un cos. Per tenir una vida sana i harmònica, ha de crear espais i actituds d'interiorització. Espais de bellesa, de natura, de silenci. Espais, en definitiva, que ajudin el poble a pensar i a pensar-se. Llavors, la segona part serà conseqüència de la primera. Caldrà donar allò del que ens hem omplert i ens hem nodrit. I crear espais i actituds de comunicació, d'empatia, de festa. La salut comunitària no és res més que l'harmonia i l'equilibri entre aquests dos moviments. Podem pensar en quins espais té el poble que ens ajuden a fer-ho possible?